Bé, bon vespre a tothom. En primer lloc, en nom de dues seccions, perquè aquest acte doncs, ha concitat l'efecte de dues juntes. Primer, de la secció de Ciències de l'Educació, que tenim a la seva presidenta, a la Valem Oriol entre nosaltres, ens va contactar amb la Toni Civit, perquè existia un grup de metges que havien fet una acció a Guatemala i a més ho havien fet amb l'entorn dels comitès Òscar Romero. D'entrada doncs, ens vam alegrar i tot i que l'època és una mica complicada vam voler programar aquest acte. I després jo també parlo en nom meu, que sóc el president de la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques d'aquesta entitat. I la nostra secció també té molt d'interès en aquest acte perquè hem conviscut durant més de 25 anys en la Fundació Josep Vidal Lletja, Memorial per la Pau, que ja sabeu que otorga un premi on hi ha premiada la gent del comitè Òscar Romero de la zona, hem vist el Francesc Chamar quan era jove, i amb aquest llibre que vam publicar a motiu del 25 anys, i enguany hem decidit, conjuntament amb ell, des de la secció, organitzar un, diguem-ne, un departament, que és una forma que té els estudis de la casa, un departament de pau i drets humans, que d'alguna manera no es concentri només en el lliurament del premi, sinó que mantingui una activitat durant tot l'any amb aquest objectiu, d'enfocar des d'un punt de vista de comprensió intel·lectual, de compromís personal dels màxims de socis possibles amb temes que afecten el que és la pau i els drets humans. Davant dels conflictes i de les violències, les agressions que la nostra societat de manera constant ens planteja, doncs potser d'una entitat com la nostra potser no podem fer accions de solidaritat directa, però sí que podem enfocar el tema des d'un punt de comprensió intel·lectual, i si rebes a una comprensió del per què passen les coses, el compromís i l'acció poden perdurar més enllà del que ens reportin els mitjans de comunicació. Doncs una mica amb aquest objectiu, encara que avui siguem molt poca gent, perquè ens trobem al mig d'actes lúdics d'aquests al carrer, com és això del trapeci, actes a la casa, vull dir, en aquesta casa tenim un programa de que s'utilitza, i llavors ens trobem que potser som la minoria selecta, que a vegades diem, però jo crec que d'aquest acte, si sortís una relació de, diguem-ne, de coneixença i de, per tant, a partir de la coneixença, de fer coses conjuntament, doncs el fet de que avui oferim la tribuna als comitès Òscar Romero del nostre territori, doncs creiem que pot anar més enllà de la gent que siguem aquí escoltant-vos en aquest moment. Bé, l'experiència que avui presenteu és una experiència solidària que està feta des del compromís professional com a metges, però també del compromís cívic i el compromís ètic com a persones vinculades amb el que significa la figura d'Òscar Romero, que significa d'apropament als pobres, d'apropament als que sofreixen, d'apropament a gent que viu més enllà del nostre ambient més proper. Per tant, jo no faré més intervencions, sinó passar el que ens ha convocat avui, que és escoltar aquesta experiència en un món maia de Guatemala, d'aquests metges que avui ens acompanyen, i per presentar-los, qui millor que el Toni Valcárcel, que és el president del comitè Òscar Romero de Tarragona-Reus, que som amics, i a més, però això és una cosa circumstancial, i segur que ho farà més bé que jo. I donar les gràcies al Miquel Viernès i a la Laura Palacios, doncs, per haver vingut avui aquí a Reus i estar presentant aquesta experiència que estem curiosits per conèixer i sobretot il·lusionats en poder d'alguna manera modestament doncs oferir-vos un punt on pugueu donar-vos a conèixer com és aquesta entitat centenària, que a vegades fem moltes coses i de vegades, com avui, fem coses que tenen contingut i tenen valor. La escritora està en Barcelona, participa en diverses cites culturals de la ciutat i presenta... Jo faré una petita presentació del que és el comitè Òscar Romero, pels qui no el coneixeu, que és una ONG que va ser creada arrel de l'assassinat
al Salvador i de Monsenyor Òscar Romero el 1980, que va fer una opció clara pels pobres al seu país. Ara, l'any passat, va ser beatificat i declarat màrtir de l'Església. Ara, els comitès, des de l'any de la seva mort, s'han anat estenent per tot el món. Nosaltres aquí, en les nostres terres, hi estem des de l'any 82 i realitzem bàsicament dues activitats que per nosaltres són prioritàries. Una és la sensibilització a les nostres terres amb conferències i xerrades que fem als instituts de secundària durant tot el curs. I també ens dediquem a donar un suport directe al Tercer Món, especialment la nostra especialitat és Amèrica Central, portant programes de beques i projectes dedicats al desenvolupament dels pobles més empobrits amb convenis amb les administracions locals. Ara venim a presentar-vos un d'aquests projectes. És un projecte mèdic en col·laboració amb el Col·legi de Metges de Tarragona que ens presentaran el Miquel i la Laura. Jo el que sí volia dir és agrair al Centre de Lectura de Reus l'oportunitat que ens han donat per poder fer públic aquest projecte. Miquel i Laura, vosaltres sou els protagonistes. Gràcies, Toni. Una llave que nos puede acercar a ellos es mostrarnos como un vecino. Moltes gràcies per les paraules i moltes gràcies per estar aquí tots vosaltres. Nuestra memoria tiene muchas puertas, pero están cerradas con muchas cerraduras. Amb aquesta xerrada, ja que vam viure l'experiència d'estar aquí en aquest racó amagat de Guatemala, del nord de Guatemala, en aquesta població maia, l'experiència i compartir amb vosaltres el que vam viure allà, el que ens vam trobar allà i intentar fer visible, donar-li visibilitat en aquest poble que ens vam trobar. És un lloc amagat i ja quan marxàvem, un grup de gent gran d'allà, abans de despedir-nos de quan tornàvem aquí, van dir, quan vuelvan a su país, que sempre ens preguntaven quantes hores se tardava de donde estábamos, del norte de Guatemala, hasta su país, ens preguntaven, quan lleguen allí, hablen de nosotros, a ver si nos hacen visibles. I un poc el projecte de futur que amb el viatge primer vam intentar engegar i que ara amb altres companys i amics d'aquí a Tarragona li volem donar continuïtat. El lloc que vam anar, el poble que vam anar, es deia San Miguel Acatán, està al nord de Guatemala, frontera amb Mèxic. És la part de Mèxic de Chiapas, és una part del nord, és el departament de Huehuetenango. Huehuetenango és un departament d'aproximadament més d'un milió de persones i el lloc que vam anar era San Miguel Acatán. És un lloc alt, un lloc d'una altitud de 1.500 a 2.000 metres aproximadament, i tot havia punts de 3.000 metres. Tota la part de San Miguel Acatán té aproximadament, eren dos pobles, San Miguel i San Rafael, entre els dos, que eren els pobles grans d'allà, que hi havia els dos pobles grans i petites comunitats, unes 60 comunitats disperses per la muntanya. En total estem parlant d'uns 80.000 persones. El 12%, el 10%, una dècima part viu al poble, al municipi, i la resta viuen separats i amb les comunitats i aldees a la muntanya. La majoria és població maia, acateca, parlen, no ens enteníem allà perquè parlen l'acateco,
amb una, un grau, ja veieu, també de pobresa general molt elevat, el 90% de pobresa i el 40% de la població on vam estar de pobresa extrema. Un factor que hi ha allà és que les famílies tenen molts membres, una mitja de 7 membres per família. Una altra característica és que una mitja de 2 membres per família, com això és tan pobre, o bé estan als Estats Units, o estan a Mèxic, o a la costa de Guatemala. I que la població on estaven eren de 7 a 10 membres de família, per família, i una població molt infantil. Mira, volem, perquè s'entengui més, volem comparar-ho. El que era la piràmide, el que és la piràmide de població, el que seria Tarragona, 2012, aproximadament, aquesta forma quasi d'arbre de Nadal, i la piràmide del poble que estem parlant, de Sant Miguel Acatán. Hi ha una característica, veieu que hi ha més dones que homes, la quantitat de gent gran disminueix molt, hi ha una base de població infantil, una base de població infantil molt, molt gran de nens, població infantil i població. I a partir d'una edat determinada, 40-50 anys, disminueix molt. Hi ha el factor de la gent que marxa i el factor també a considerar que va ser la guerra civil que van tenir els anys 80. Vull dir, va ser una part molt fort, de molta repressió amb el tema de la guerra civil que va haver en aquesta part. Aquí van quedar molt afectats, fins i tot encara, bueno, això va ser els anys 80, vull dir que no fa tant, fa uns 30 anys, la gent que encara se'n recorden i no en volen quasi ni parlar. Vull dir, va ser molt cruel, però això també es nota amb la piràmide d'edat. Que és molt curiós, també, la diferència és aquesta base tan ampla en Sant Miguel vol dir que és que neixen molts nens, tenen molts fills. De fet, una mitjana de 5 o 6 o 7 fills per dona. Vull dir que és, en comparació amb la mitjana d'aquí a Espanya, a Catalunya, que és 1,3 o 1,5 fills per dona, allí la mitjana és molt elevada. El que passa que és curiós perquè la mortalitat, lògicament, és molt jove. L'expectativa de vida aquí en Catalunya és al voltant dels 83 anys, és a dir, la nostra expectativa de vida, i en canvi en Guatemala no arriba als 60 anys d'expectativa de vida. És a dir, que precisament un dels problemes que tenim nosaltres aquí és l'envelliment, no? És l'envelliment de la població. Ells, al contrari, els problemes són la mortalitat infantil, mortalitat maternal i la mortalitat en gent jove. És a dir, la diferència d'assistència que necessiten és molt, molt, molt important. Quatre dades de salut ràpides per comparar també, hem fet una mica de comparació entre Catalunya i la part de Guatemala, de mortalitat neonatal, i no veus quina diferència que hi ha, la mortalitat en menors de 5 anys, imagina't, i la mortalitat en més grans de 5 anys. Un problema que hi ha a la part aquesta era tot el problema de desnutrició, moltes vegades pel tema de la cultura de l'alimentació que tenen. Vull dir que el producte nacional d'allà és la pilca, que diuen, la milpa, que és el panís, i és el producte nacional que tenen allà, la milpa, i molt poca fruita, molt poca llet, i una alimentació molt sempre del mateix. El centre del poble, Sant Miguel Acatán, és el lloc que hi ha algo de clavegueram i els temes d'aigua potable, però hi ha a les comunitats molt poca cosa, i no hi ha res, ni aigua potable ni clavegueram, i l'escolaritat, ni que posi aquesta quantitat, és una escolaritat molt precària. Vull dir que ja veurem després, hi ha algunes aules, però que realment a les comunitats hi ha molt poca cosa. Vam anar l'any passat, el juliol, a l'octubre hi van anar dos doctores, també de Tarragona,
també ens ha ajudat per aquest projecte del Col·legi de Metges de Tarragona, i el juliol hi vam anar la Laura i jo mateix. Vam estar un mes allà, el mes de juliol, i vam agrair, sobretot perquè allà al juliol, als set anals, pues, el clima i la pluja, quan aquí l'any passat, si em recordeu, feia molta calor, pues, allà s'estava molt bé, molt fresc. Els objectius que teníem, explica'ls. Bueno, els objectius que ens van marcar quan nosaltres vam pensar de fer un projecte de sanitari allà en Guatemala era col·laborar en la millora de l'assistència sanitària en aquestes comunitats de Sant Miguel de Catán i Sant Rafael d'Independència, que, com us hem explicat abans, doncs són dos pobles i després un munt d'aldees. Aldees vol dir que no tenen aigua corrent ni electricitat, sí, perquè, bueno, quasi totes, no tot, però en els punts d'electricitat, però clavegueram res, vull dir, com aquí ja fa la postguerra d'aquí, més o menys, i llavors nosaltres vam pensar que necessitava una mica d'ajuda i que els objectius que ens marcaven també era detectar quina patologia era més prevalent en la zona per tal després de poder-li donar continuïtat en les següents vegades que poguéssim anar, perquè era la primera vegada que es veia. Què ens vam trobar quan vam anar allà? Sobretot ens va cridar molt l'atenció que nosaltres pensàvem, home, Guatemala, un pensa en Centroamèrica i no pensa tampoc en el Tercer Món, no pensa en Àfrica, no? Pensa en que es trobarà, doncs, coneixem molts reportatges en què són zones molt turístiques i que sembla que estan com aquí, bàsicament, no? I, de fet, si un mira per Google les dades de salut de Guatemala, pues resulta que el programa de salut del Ministeri sembla que tenen la mateixa cobertura sanitària que nosaltres aquí. Després la realitat és molt diferent, perquè aquesta zona és una zona molt rural, molt allunyada, i com és població indígena, és una població que està marginada dintre de Guatemala. No en tenen carreteres. Aquí van, pues, això és una de les imatges, un nen amb el burro que van pels camins perquè la gent se traslada, també hi ha cotxes, evidentment, però no un cotxe cada casa, tenen un cotxe potser en una aldea. Vull dir, la resta, els més espavilats, els que tenen algú en Estats Units, pues, tenen un cotxe, però si no, pues, caminant o en burro o en aquests autobusos tan que semblaven terribles. Això, els cotxes aquests que van en la part de darrere, 4-5, que vas agafant pel camí, no? Perquè pugin, perquè va tornant caminant. Veieu les imatges de la muntanya, perquè estàvem en muntanya, la milpa. Bueno, pues és una zona, les dones rentant en el riu o a casa amb aigua del pou. Això són imatges de Sant Miguel, vull dir, del poble, que tampoc era molt adelantat. Solament dir una cosa, penseu que el departament on estàvem és Huehuetenango, la carretera acaba aquí, Huehuetenango, de Guatemala, de la ciutat a Huehuetenango hi ha carretera, i de Huehuetenango aquí dalt ja, pues, hi ha de 5 a 6 hores ja d'aquests camins que veiem aquí, no hi ha cap tipus de carretera. Com hi ha molta pluja, normalment se'ls hi fan molt bé els camins contínuament. Hi ha hores i realment és com una reserva, vull dir, la gent que està en esta muntanya canvia molt del reste de Guatemala. Com diria la Laura Baix, Guatemala té moltes parts turístiques, hi ha tot el tema de les ciutats maies i Guantigua, i té molta part turística, però aquesta és una part que en tots els dos mesos que hi vam estar no vam veure a ningú de fora. És difícil anar-hi
i bueno, turísticament no atrau. De fet, aquestes són les cases, com veieu, en les que viu la gent. Veieu que no són cases de luxe, ni molt menys. No és que hem triat les fotos, sinó que són les fotos que, de lo que ens veiem cada dia quan arribàvem a una de les aldees a fer la visita. Algunes sí que ja estaven, com la de la dreta, estava una miqueta més apanyadeta, però bàsicament aquest és el dia a dia de la gent d'allà, d'aquesta zona de Huehuetenango. Ja veieu, fins i tot els tocinos ens feia molta gràcia perquè els tenien agafats, perquè no se'ls escapessin. Vull dir, tenien uno, a lo millor a l'aldea, i lo cuidaven molt bé perquè això era... Veieu també que totes les dones van vestides de manera tradicional, vull dir, amb aquestes robes que se posen la faldilla i el guayapil que portaven molt bonic. Ens feien unes benvingudes que no us podeu ni imaginar. El primer dia que vam arribar jo no me lo podia creure, perquè quan vam arribar a la primera aldea era el dia de Sant Pere, curiosament, i ens van arribar amb la imatge de Sant Pere, amb flors, amb incienso, ens tiraven flors quan arribàvem nosaltres. Clar, també era veritat que no era solament perquè arribàvem nosaltres metges, sinó perquè arribava el Paco Chamar, que era el padre, que està aquí, i sobretot perquè anaven a fer missa. Aprofitàvem i també passàvem consulta, però això és una de les coses que ens va cridar molt l'atenció, perquè això eren diferents dies en què ens rebien d'aquesta manera. Al tenir 60 aldees, aquí hi havia, pels 80.000 habitants que havíem abans, hi havia un capellà, el padre Luis, que era un capellà maia, que per cert ha estat aquí uns mesos aquí a Catalunya, i clar, no pot anar a les aldees. Aquest dia era el dia que el Paco Chamar visitava les aldees, preparaven tot, l'únic dia a l'any que tenien missa i aprofitaven per fer-ho tot, la primera comunió, confessions, missa, feien tot els... I a part, perquè sobretot ens va sobtar molt que és una població molt religiosa, tota la població, a la part veieu les camisetes que portaven, una població molt, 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 i els hi ve també de la seva pròpia religió maia, i que està un poc difícil d'explicar, però tenen la religió maia i la seva religió catòlica totalment hi ha inculturació de tal. Aquestes imatges que veieu volem demostrar també una mica la dificultat que teníem d'accés. És a dir, nosaltres estàvem allotjats en la casa del padre Luis a Sant Miquel de Catán, i cada dia ens veníem a buscar a les 7 del matí, agafaven un cotxe, un carro, un Land Rover, perquè els caminos eren una mica durs, i ens costava aproximadament una hora, hora i mitja, a vegades dues hores, d'arribar per camins fins a l'aldea. I a vegades arribàvem al bord del camí, i aquest era un camí fins que arribàvem a l'aldea, que sempre hi havia una església en cada aldea. Curiós, perquè encara que heu vist les cases tan pobres, el centre de la comunitat era la capella, que tenien unes capelles. Aquesta la va inaugurar el Paco Chamar. Veieu, fins i tot els colors de groc i blanc. Clar, les benvingudes és pel que deia abans, vull dir que normalment abans, el dia que els apareixia el mossèn per allà, és com la festa major, aquell dia feien festa major, amb dinar a les cases, amb música, vull dir, era el dia de festa major del poble.
Aquí són imatges de, bueno, de com barregen una mica també la seva cultura maia amb el catòlic, no? Molta llum, molta religiositat, molta música, rebien la música amb l'incienso, feien una benedicció perquè, clar, havia d'aprofitar. El Paco se dedicava a fer confessions i catequesis, i nosaltres llavors ens dedicàvem a passar consulta mentre el Paco feia la seva feina, vull dir que ens dedicàvem les dues. Molts nens, ja veieu com van els nens amb els petits, porten els germans, vull dir, perquè la mare, clar, està treballant al camp, i aquesta és una de les coses que, bueno, també moltes xutxeries i moltes marranades que menjaven a pesar de tot. I, bueno, això era l'espai del centre de salut que estava posat, el centre de salut públic en Sant Miguel, que solament hi havia un centre de salut per tota la població de 42.000 habitants i les 60 aldees, i la dotació de personal d'aquest centre de salut era un metge. Un metge i crec que 5 infermeros titulados, que deien ells que la titulació dels infermers no és exactament igual que la d'aquí. I el metge, nosaltres no vam aconseguir contactar amb ell perquè no estava mai en el centre, perquè tenia un centre privat seu a pocs metres del centre de salut. Vull dir que en realitat ells tenen una sanitat pública que en teoria és gratuïta i els donen els medicaments i tot això en la teoria, en el paper, però a la pràctica, doncs, con un metge per 60.000 habitants, doncs, se podeu imaginar que no n'hi ha cap tipus d'assistència mèdica. Se l'han de buscar de manera privada. De l'assistència mèdica, bueno, teòricament els hi cobreix, però no existeix. Hi ha una assistència privada que apareix, és molt difícil accedir-hi. L'únic que vam veure que, bueno, un poc cobreixen o estan cobrint el millor possible és el tema de vacunació de nens. Vull dir, això sembla que estigui arribant, perquè algun dia arribàvem a algunes aldees, normalment de Sant Miguel, que hem dit abans, del poble, de l'obra central. A les comunitats hi havia una hora o dues hores de jeep pel camí, i l'únic que arribava és això de les vacunes dels nens i el tema del control de l'embaràs i algú del parc. Vull dir que normalment la sanitat estava centrada en això. El de més, han d'anar a la sanitat privada, o han d'anar, o tenien que anar a la seva medicina, al curanderisme o a la medicina tradicional que tenen, que tenen ells. Bueno, les escoles, que jo, com hem dit abans, diuen escolaritat, el 98% estan escolaritzats els nens. Teoria també, perquè moltes de les aldees que tenien escoles, com aquestes que us he posat aquí, escoles, aquesta era l'escola de Sant Miguel, que era de la parròquia de l'Obispado, per això van tots en uniforme i també, però el normal són aquest tipus d'escoles, i el problema que tenien és que mestres no n'hi havia. O sigui, un mestre, a lo millor, un dia o dos a la setmana, i els nens, doncs, clar, una escolaritat, doncs, molt baixa. Què vam fer nosaltres? Tots aquestes dues vegades que hem anat nosaltres dos, i Vanessa i Enar, que no han pogut venir avui perquè estan treballant les dues aquesta tarda, vam estar en total 60 dies passant visita, nosaltres, entre els quatre. Vam visitar 40 comunitats, vull dir que cada dia anàvem a una comunitat diferent, i vam atendre 1.736 pacients, vull dir que vam fer bastanta feina, la veritat, perquè teníem cada dia un munt de gent allà, que ara veureu com ens esperàvem pacientment a que els visitessin.
Les patologies més freqüents que vam veure, pues bueno, infeccions respiratòries, parasitosis, sobretot, que això nosaltres aquí no estem acostumats a veure, però allí es veien molt, gastritis, es veien moltíssimes gastritis, sarna, bueno, i després pues, molts problemes, curiosament, de cataractes, de pterigion, perquè no tenen molta protecció per la llum. Hi ha molt de sol, molta llum, i llavors tenen molts problemes d'aquest tipus. Lumbàlgies, clar, perquè van carregant coses, i luego temes de malnutrició, sobretot. Afegir això, els nens, les coses que hi havia més era el tema de malnutrició, moltes vegades pel tema de diarrees, vull dir, el tema de la contaminació d'aigües, aigües fecals, no hi ha depuradores, doncs pues, clar, els hi produïa aquestes diarrees cròniques o llargues, i hi ha juntat amb el tema de la mala o l'alimentació, que són nens amb talla baixa, és una població amb talla molt baixa, i temes de mala nutrició. Jo he vist a les cases, normalment que eren així, de fusta, abans les taulades eren de vegetals o de palla, i ara les estan cobrint, que no sé si és encara millor o pitjor, de com unes làmines de metàl·liques, unes làmines metàl·liques, que imagineu-vos quan fa calor com el que es deu sentir, i els terres són de terra, terra, una terra, terrazo que diuen, de terrissa. Aquesta és una mostra d'una de les consultes i del primer dia que vam passar visita, jo vaig passar visita en aquesta casa, bueno, aquesta caseta, no? I la camilla era, pues, ja veieu, una fusta. Però vam passar a visitar per diferents puestos. Tots, aquesta cosa blanca que hi ha aquí era una taula, i al damunt posàvem el malalt per poder-lo explorar. Vull dir, o si ens deixaven una casa, pues, llavors una casa que estava la millor de l'aldea, pues, ens deixaven el llit, que ja veieu que el llit és més maco, no? Llavors, bueno, la manera de visitar, lògicament, no s'assembla en res en el que estem nosaltres acostumats, que són centres hipermeganets, perfectes, amb tots els aparells i amb tots els mitjans, no? I podem demanar proves complementàries i una analítica i no sé quantes coses, i allà, pues, clar, no tens més que les teves mans, l'ajuda de les traductores o traductors, perquè necessitàvem que ens traduguessin el que parlen, perquè parlen a Cateco i no sabem parlar castellà. Els més joves sí, els que han anat a l'escola, perquè l'idioma oficial és el castellà, i nosaltres pensàvem que ens entendríem amb tothom, però resulta que no, que teníem dificultats. La gent gran, bàsicament, no ens entenia. I a més, tenen, pues, són gent analfabeta, bàsicament, i a més, no en saben ni tan sol l'edat que tenen. A vegades les preguntàvem, ¿cuántos años tienen? A saber, nos decían, perquè realment no en saben, no en recorden quin any van néixer, no en saben, no? I era una cosa molt curiosa, i per nosaltres era una mica difícil el saber quina edat tenien, perquè estan bastant envellits, amb la qual era gent que probablement igual eren de la mateixa edat que jo, i en canvi em semblava, aparentment, semblava molt més gran, no? Llavors era difícil de veure. Vam veure molts nens, uns nens molt petits, petitets, perquè de raça ja són més baixets que nosaltres, i la veritat és que estaven tots primets, se queixaven tots de que no menjaven, no menja, però no menja perquè també mengen moltes xutxeries, i la gent, bueno, ja veieu que homes més
curiosos, ¿no? petits, perquè la malnutrició és una de les coses més importants. Estas són Vanessa Llenar, que són les que van anar a l'octubre. Una cosa també que ens va cridar molt l'atenció és que tot això estava molt ben organitzat, eh? Vull dir, els dies que vam estar, les dues torres que vam estar allà, les comunitats o les aldees tenen un lideratge, tenen una persona amb uns líders molt potents en totes les aldees, i tots els desplaçaments, tot el tema de la logística, tot el tema tal, ho tenien ells mateixos molt ben muntat i organitzat. Vull dir, no van perdre molt poc temps, perquè normalment tot el dia podíem treballar, sobretot per això, per l'organització que ja portaven i tot el muntatge de les visites a les aldees que tenien. També és veritat que vam treballar cada dia. Treballàvem dissabtes, diumenges, algun dia ens van deixar de llibre, però dels 30 dies, jo crec que 26 o més, vam treballar. Aquestes eren les sales d'espera, que a més de per nosaltres resultaven preciosos, perquè el colorido, la gent que és tan diferent de nosaltres, tenien una paciència enorme amb nosaltres, perquè s'esperaven, feien el dia. Vull dir, també és un altre tempo el que tenen. El ritme de les aldees és diferent a nosaltres, no tenen pressa per res. Per tant, venien els metges i el capellà, i era un dia de festa, i tothom estava pendent de lo que fèiem nosaltres i el padre i el Paco, con lo qual doncs esperaven tranquil·lament a que nosaltres les anéssim visitant. Veieu les diferents sales d'espera, que us donen també una miqueta la diferència entre unes comunitats que estaven una miqueta més apanyades, perquè tenien al millor més gent en Estats Units que les enviaven diners, i altres que no tenien aquesta sort i llavors estaven pitjor. Molta gent gran, i bueno, en realitat no són gent gran, són gent jove. Vull dir, curiosament, les dones a mi me cridava molt l'atenció, perquè com vam anar los dos, jo veia quasi sempre a les dones, perquè això també lo tenen molt, molt diferenciat. I una dona que me donava l'aspecte de cara i així gran, quan l'exploraves veies un cos que dius, que era d'una persona jove, no? I això te donava la idea de lo treballades que estan, no? Entre altres coses perquè comencen a tenir fills molt joves, amb 15 anys o 16, ja comencen a tenir el primer fill, i a lo millor con 30 i pico o 40 pues ja han tingut 7 o 8 o 9. Jo van arribar a alguna que deia, pues he tingut 11 fills, 13 fills, 14... Preguntaves també quantos estaven vius, perquè clar, la mortalitat infantil és tan alta, ja heu vist la diferència amb nosaltres, i llavors doncs moltes deien doncs 4 morts, 3 morts, vull dir, també la relació amb l'amor i amb l'amor dels nens és molt diferent a lo, per nosaltres. L'amor d'un nen és un desastre que marca la dona per tota la vida. No vol dir que això no les marqui amb elles també, però vull dir, tenen com més assumit que moriran, no? Això que diu la Laura ens va sobtar molt també, que sí que la mort la viuen d'una altra manera. I els cementiris allà són de molt color, tot de molt colorit, colors blaus, colors xillons i tal. Normalment hi van, vam anar al cementiri del poble i hi van a passar el rato, vull dir que hi ha llocs que hi ha fins i tot taula, hi van a menjar i s'hi passen ratos allà. I una altra cosa que ens va cridar molt l'atenció és que quan hi ha algun mort al poble, el temps que hi vam estar, el mes que hi vam estar, va haver dos difunts, doncs bueno, hi ha orca, tanquen al carrer, posen un grup, un conjunt musical tocant 48 hores, contínues, sense parar, ja pot ploure, pot ser tal, que està la música tocant, treuen taules, treuen cafè, a un dels d'això el difunt estava dins d'un bar, posar, vull dir que és la tema de la mort és una, la viuen d'una manera totalment diferent. També la manera de cuinar,
és una mica bastant diferent d'aquí. Evidentment no tenen gas, no tenen electricitat i per tant les cuines són aquestes, cuines de llenya. Llenya antiga, les econòmiques, que són dos totxanes posades, una placa de ferro al damunt i fan les tortitas de maïs, aquestes que és la base absoluta de l'alimentació. Aquí són les dones les que cuinen, lògicament, i les que s'encarguen de fer tot. Però veieu que són cases, les cases pràcticament no tenen finestres, perquè, clar, tampoc hi ha vidres, amb la qual tenen molt poca... fan la vida al carrer, bàsicament. I el que sí que feien era compartir el menjar amb nosaltres, perquè otra de les coses que, a banda de la benvinguda, primer havíem d'esmorzar abans de posar-nos a treballar. I llavors ens donaven aquestes caldos amb arròs, amb alguna verdura, posaven una mica d'ou, com veníem nosaltres ens posaven un tros de pollastre, perquè era clar, el millor que teníem per oferir-nos, no? A mitjà de la consulta ens venien amb el refectorio, que deien, i era una beguda de cafè o una beguda que no se sabia molt bé, i pa, la fruita, poqueta, però compartien amb nosaltres el menjar, que bàsicament els frijolitos i el maïs, que és la base absoluta de la seva alimentació, amb la qual tenen un aport de proteïnes una miqueta baix, i per això també llet no vam veure. No vam veure en tot el mes, no hi havia vaques, no hi ha vaques en aquella zona, amb la qual els nens prenen cafè, cosa que ens cridava a nosaltres l'atenció en compte de llet. I una beguda a base de maïs, que és una cosa bastant dolenta, la veritat. Comparteixen, i ho heu vist abans, normalment les comunitats aquestes tenien una part comuna, vull dir, les cases estan disperses per la muntanya, però tenen una part que comparteixen tots, l'església, una sala comunitària o un menjador comunitari, una cuina comunitària, i això ho fan aquest dia, però ho fan molt sovint, els dies de festa, normalment solen menjar junts. El que deia abans, el tema de lideratge que tenen i el tema comunitari dins de l'aldea és molt freqüent allà a tot arreu. Unes parades aquestes de menjar que hi ha per... no van veure, els nens fins i tot mengen malament, però mengen. Hi ha plàtanos, hi ha bananes fregides. Sempre és molt monòton, perquè sempre hi ha els frijoles, el panís i poca cosa més. I la xatarra, que diuen ells, la xatarra, que és les xutxeries, perquè clar, altra cosa no arribarà en aquests mons perduts, però les porqueries i la Coca-Cola i la... tot això arriba, desgraciadament, i és el que als nens les agrada més. La comunitat d'abans, igual que hi ha això, hi ha part comunitària, que és això, un punt que arriba, això era una aldea, una comunitat, el lloc que arriba l'aigua per rentar-se, per beure, i la part, la cuina comunitària que tenen. L'aigua no és potable, us podeu imaginar que aquesta aigua és d'un pou, i ells el que sí que tenien molt après, perquè això m'imagino que el govern a través de programes de salut pública sí que sabien tots que havien de bullir l'aigua, o sigui, això sí que ho feien, però clar, van veure per exemple nens que bevien aigua d'on estaven rentant patates que havien pelat, una aigua allà que estava de no sé quants dies, i el nen petit, clar, bevent d'aquella aigua, amb la qual després imagineu les diarrees, etcètera, etcètera. Una cosa que ens va cridar l'atenció és que nens petits de 2 anys ja beuen cafè,
vull dir, allà el cafè de Guatemala és bo, claro, ells veuen que l'aigua, els focs sempre havia cafè bullint, claro, veuen que si un veu això, pues, normalment a nivell de diarrees i gastroenteritis i tal, no en té. I ja dels 2 anys o menys ja els hi donen cafè, van vivint cafè tot el dia. Bueno, perquè no hi ha vaques, entre altres coses, con lo cual no venen llet en les botigues tampoc, no hi ha costum, molt poc, ni cabres, és que jo no sé, és una zona que curiosament no n'hi ha aquest tipus de ganaderia. Bueno, després d'explicar aquestes totes anècdotes, les línies de futur que nosaltres ens plantegem... La història era, com hem dit, anar-hi, vull dir, el primer objectiu era conèixer, quan ens va dir el Paco Chamar d'aquí era anar a veure-ho, conèixer, passar per les comunitats, visitar per veure les patologies, les malalties que hi havia, però, clar, la idea no era fer-ho i estar i deixar-ho aquí, perquè, bueno, poca cosa pot aportar, vull dir, era conèixer-ho, però a partir d'aquí fer una línia de continuïtat i de treball que duri una mica, que duri molt temps. Ens vam trobar al costat de l'església el que havia estat una clínica parroquial, una petita farmàcia i uns petits com aquesta, i uns petits locals, i la idea va ser reformar-lo, arreglar-lo per donar-li continuïtat. Aquestes són imatges de les obres que ja s'estan fent per adaptar l'espai que hi havia de la clínica parroquial, que era molt divertit que es digués clínica parroquial perquè no hi havia res de clínica dintre, i llavors s'han fet unes obres per fer 2 petites consultes i tenir almenys un espai una mica decent per poder fer alguna cosa que no en les condicions en què vam estar treballant. Ara que aniran 2 metges més, un està aquí, aniran el 6 de juny una altra vegada, doncs ja adaptaran aquest espai que fins ara no s'han fet les obres i podrem segurament ja disfrutar d'ell la següent vegada que anem los demés. Aquestes són una mica les imatges de les obres que ja estaven posades. La idea també és poder realitzar alguna prova complementària bàsica, perquè no en tenim per fer una analítica. El que vam poder nosaltres és portar-nos alguna maquineta de fer glucèmies i les tires d'orina, que això és el que pots portar des d'aquí. Però clar, moltes vegades te quedaves amb les ganes de poder fer alguna prova per poder arribar a un diagnòstic i no imaginar-t'ho, perquè i amb aquests aparells que s'han recollit d'un altre centre que estava en Guatemala, doncs mirarem a veure si podem fer algun tipus d'analítica. També la idea és que volem garantir la presència allà d'almenys com a mínim 2 parelles de cooperants 2 o 3 cops a l'any. De moment ho hem aconseguit perquè hem anat nosaltres al juliol, a l'octubre van anar Vanessa i Enar, i ara al juny van el Rafa i el Ramon, i segurament nosaltres tornarem al setembre. Vull dir que la idea és que almenys 3 o 4 cops a l'any podem anar nosaltres a fer una miqueta el que puguem. La idea també és contactar i contractar un metge local allà per garantir el servei de manera continuada, perquè clar, quan nosaltres anem un mes i després, fins que no tornem, allí no hi ha res. El difícil és trobar-lo, perquè com és un lloc tan perdut, un metge allà a Guatemala se guanya bé la vida, amb la qual cosa l'arribar allà no té molt d'interès, perquè lògicament no és un lloc de treball atractiu, però hi ha algun contacte i contractar també un auxiliar que estigui una miqueta qualificada perquè doni servei a la farmàcia i poder donar suport a la clínica de manera continuada. Aquests són els projectes, i arreglar una mica espai
per quan anem nosaltres allà, que fins ara hem estat allotjats en la casa del párroco, pues allà és un lloc perquè la gent que pugui anar de cooperants, metges o d'altres del comitè, pues pugui dormir. Imagineu, aquest és espai parroquial, mireu la quantitat de brossa i de brutícia que hi ha, que no lo veuen. O sea, realment tu te n'adones de que no veuen, perquè veuen amb uns altres ulls que no nosaltres. O sea, t'acostumes a això, no? Però bueno. Una cosa a afegir és que també ens va cridar molt l'atenció, és el tema de la farmàcia. No? Hi ha assistència, però el tema de la farmàcia, allà els medicaments normalment són molt cars, i hi ha una petita farmaciola que és parroquial també, vull dir que els preus dels medicaments són subvencionats, però al mercat o a les farmàcies privades no hi ha proporció, sinó que directament els medicaments eren més cars fins i tot que aquí, vull dir que no tenen accés, i el que deia Laura, vull dir que l'assistència pública quasi no existeix, l'assistència privada és cara i els medicaments encara són més cars. I a més ens trobàvem amb un tipus de medicina d'aquestes màgiques, no? De que ens hi posaven una injecció i no sabies per què, la privada, que a més era cara i no sabies per què els hi posaven. I amb el tema de farmàcia, nosaltres l'any passat vam, entre medicaments que vam poder prendre d'aquí, i després vam tenir la sort que ens van portar medicaments dels Estats Units, sobretot vitamines i antibiòtics, els medicaments bàsics, i almenys quan anàvem a aquestes comunitats es podia donar, si eren coses agudes, podies donar medicació. I posteriorment podria haver continuïtat amb aquesta farmaciola parroquial que hi ha allà, que tenen accés i pot ser. Una altra idea que nosaltres també plantejàvem era col·laborar amb la xarxa sanitària que hi ha allà. Aquest és el centre de salut d'allí de Sant Miguel. Veieu que no estan fetes les fotos a posta, és que mai no n'hi ha ningú, no vam veure gent esperant. Tu vas a un qualsevol centre d'aquí de Catalunya i sempre hi ha gent. Allà pues, no n'hi havia gent esperant, curiosament. No? Tenen una ambulància, ja veieu, l'ambulància sense gasolina, amb la qual cosa, quan algú tenia una urgència, si no tenia diners per comprar la gasolina, doncs com si no hagués ambulància. Vull dir que això és molt greu, perquè l'hospital més proper està a 4 hores, 4 hores i mitja. La gent, bueno, com no arriba a l'hospital, ja us podeu imaginar. I aquestes imatges d'aquí, aquest és el paritorio, quiròfano, i veieu que hi havia una incubadora. Bueno, i està a l'aire, aquesta era l'entrada al quiròfan, al peu de carrer. Vull dir, i jo no vaig veure tampoc molt material esterilitzat i així, o sea que, vull dir, realment les condicions són dolentes. Però sí que hi havia, veieu, clínica mèdica, centro mèdico Guadalupe, privados, curiosament. I ens cridava l'atenció que ponien ecografia, radiografia, però jo crec que era tot mentida, vull dir, perquè després la gent, quan t'explicaven el que els havien fet, o les deies algun informe que t'havien fet, te portaven la factura. O sigui, el que tenien d'informe del metge era el que havien pagat del medicament o de lo que li havien posat. I en el mercat vendien medicaments. Venien medicaments en els puestos del mercadillo, com aquí, pues, el mercadillo venen, jo què sé, el que sea, mitjons, pues allí hi havia puestos amb medicines. I el que venia, pues, sabia de medicina el que, bueno, li preguntaves i tenien, pues, com era aquello que, lo del ojo, com se llamava aquella medicina? El milagro del ciego, un colirio. Mira, i miraves el prospecte, o sea, indicacions, curava tot.
Tot, tot, tot. La catarata, el glaucoma, les conjuntivitis, qualsevol cosa lo curava. El milagro del ciego. Era. L'altre objectiu que ens marquem és formar una mica en educació sanitària pues a tota la gent de les aldees, que lo que sí que tenien molt bé organitzat a través de la parròquia eren els catequistes, una xarxa de catequistes superben organitzada i que eren un poc els que podien servir-nos, no?, de contacte per donar una mica d'educació sanitària bàsica, no?, sobretot. I en un futur pues, aconseguir que puguen anar d'altres especialitats sanitàries per poder solventar pues, alguna patologia que vam veure, clar, que són coses molt, molt complicades de poder solucionar. No? Vam veure moltes lesions provocades per la llum, molts càncers de pell, que lògicament aquí s'agafen en inici i se curen, i allà pues, veies lesions que estaven ja en una situació que era absolutament intratable. No? Molts nens, guapíssims, molt maquets. Penseu que, per exemple, actualment ja la telemedicina, vull dir que es pot aprofitar ni que estigui tants quilòmetres, doncs enviar fotografies d'alguna lesió de pell que no vegem clar, vull dir que es pot consultar un poc. La idea també futura és aprofitar els mitjans aquests perquè, bueno, veure un professional que està aquí i ens pugui ajudar amb el tema del diagnòstic. El problema també serà el tractament, perquè desgraciadament allà la possibilitat de tractament és molt limitada. No? Aquestes eren les persones que nosaltres ens van acompanyar durant tot el mes que vam estar, l'Alfredo i el Sebastián, que ens van servir de conductors, de traductors, de, bueno, puntualitat germànica, ¿verdad, Paco? Ens deien, a les 7 del matí estarem a buscar-les. A les 7 menys 5 trucaven a la porta, però era una cosa espectacular. Jo no m'imaginava, pensava que anirien una mica a ritme tropical, però no, no. A les 7 del matí estaven allà puntuals i ja marxaven cap a les comunitats amb ells. Aquesta era la família d'Alfredo. La posa la foto d'abans. La nena aquesta petita és la que portava la botiga, eh? Vull dir que ella sabia els preus de tot i s'ho manegava tot ella. I aquí estàvem amb la família de Sebastià, que veieu aquesta manera de vestir les dones és la manera que elles van cada dia. Com avui sempre és tot verd, muntanya, molta aigua, trobàvem rius per tot arreu, vull dir que el que semblava molt estar al Pirineu d'aquí, vull dir tot molt bosc, molta muntanya i molts arbres, amb un color, una lluminositat i totalment explosiva, vull dir que els colors dels vestits, allà segons les ètnies van vestits d'uns colors i d'unes maneres diferents. Ells se coneixen, les ètnies maies, que existeixen per com van vestits, vull dir que encara ho mantenen. Per nosaltres quatre va ser una experiència, la veritat, inolvidable. Ens vam tractar superbé, vam aprendre molt, ens van portar moltes coses. La gent era superagraïda, la veritat és que gràcies, no us podeu imaginar la quantitat de vegades que ens van dir gràcies, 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 gràcies. Jo, per exemple, recordo una dona que me va donar una abraçada, tenia 75 anys i me va dir que era la primera vegada que l'havia vist un metge. La veritat és que estava perfecta. Jo crec que millor, gràcies a això, estava tan bé, que no l'havia vist cap metge, mai. Però realment el que l'haguessin explorat, jo crec que era que no solament l'haguessin preguntat, sinó que l'haguessin explorat. I gràcies al padre Luis i al padre
Edgar, que van a estar, son los dos párrocos mayas, que son, ellos son también son indígenas, no me salía. Allá la esta diócesis de Huahuatenango había un bisbe, ¿cómo se diría, Paco? El bisbe de Ramachini. Ramachini es de Guatemala y la parroquia que ya entre 1 millón de habitantes y eran 20 capellans, todos indígenas. Bueno, ya no tenim més que dir, que os hem dit moltes coses. Si voleu hacer alguna pregunta, o estarem encantats de respondre.